Riells i Viabré ha organitzat diverses activitats per commemorar el Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQ+. S'ha llegit un manifest reivindicatiu, han pintat el banc de l'Espai Jove dels colors de l'Arc de Sant Martí i han compartit un berenar. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Sota lema Riells és divers, les regidories de Joventut i d'Igualtat de Riells i Viabrea, conjuntament amb els joves del municipi, han celebrat diverses activitats amb motiu del 28J, el Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQ+. Les activitats s'han dut a terme en el Centre Cultural La Casa Nova, on hi ha la seu de l'Espai Jove. La programació ha inclòs la lectura d'un manifest, la pintada del banc de l'Espai Jove amb els colors del col·lectiu LGTBIQ+, i un berenar per tothom. Proposes que han perseguit un objectiu, reivindicar la diversitat i una societat on tothom tingui el dret de ser qui vulgui ser. Jo penso que ha de ser tots els dies de l'any, com sempre es diu, perquè bueno, l'LGTBI-fòbia que torna a haver-hi en aquests moments penso que s'ha de frenar ja. Gràcies a Déu, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, que s'ha aprovat la llei trans tan desitjada per aquest col·lectiu. I sobretot perquè em considero una persona lliure de pensament i que l'amor és divers, l'amor és lliure, l'amor és amor. D'aquesta manera, Riells i Viabrea s'ha volgut sumar a molts pobles i ciutats, entitats i institucions arreu del país que aquest dimarts han sortit al carrer per celebrar activitats de visibilització, solidaritat i defensa dels drets i llibertats a totes les persones perquè tothom pugui estimar a qui vulgui i ser qui vulgui. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de La Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.